Molt bon dia i benvinguts de nou en aquesta darrera sessió d'aquest programa formatiu per la digitalització del comerç que ens ha estat acompanyant des del mes de juny i fins ara al mes de desembre del 2022. Avui, dia 19 de desembre, agrair-vos a totes i tots la vostra presència en aquestes dates tan propers, també hi ha les dates aquestes tan senyalades, i explicar-vos que avui efectivament és la darrera sessió i que a més en aquesta darrera sessió el que perseguim és fer una mica de repàs de tendències. En el dia d'avui us acompanyaré jo mateixa, Anna Serrano i l'Oriol Cesena, que ja el tenim aquí. El nostre plantejament de la sessió del dia d'avui és fer una petita introducció, breu introducció, que ens ocuparà ben bé la primera meitat de la trobada al voltant de quines són les tendències més destacades en l'àmbit de la digitalització del comerç. I després deixarem un torn obert per les vostres preguntes, les vostres aportacions, que podreu compartir sense cap mena de problema a través del xat. Indicar-vos que en el dia d'avui la sessió serà enregistrada. Si en el cas que volguéssiu participar, les vostres preguntes queden anonimitzades participant a través del sistema de preguntes i respostes que trobareu en el menú superior de l'aplicatiu Zoom i les podeu fer arribar. Nosaltres les repassarem, les posarem en comú si en algun moment haguéssiu de participar. Us demanem que tingueu molt en compte que la sessió és enregistrada i ho heu de tenir en compte perquè ens intentem acotar, mirem d'acotar-nos a les normatives en relació a la preservació de dades personals. També enregistrem aquesta sessió perquè en els propers dies la tindreu disponible a través del Consorci del Comerç, Artesania i Moda de Catalunya, així mateix com els apunts, com la presentació que en el dia d'avui farem servir, una presentació adaptada als principis d'accessibilitat que són necessaris. Per part nostra, no queda altra cosa a dir-vos, sinó que participeu, que ens feu arribar les vostres preguntes, que ens feu arribar les vostres aportacions i que al finalitzar la sessió també ens feu arribar, i us ho agrairíem moltíssim, les vostres valoracions a través de l'enquesta de satisfacció que ens permet extreure lectures i analitzar quins són els temes que us poden interessar, el nivell d'interès d'aquestes aportacions que avui us voldrem fer arribar. Sense més preàmbul, comencem ja. En la sessió d'avui ens ocuparem essencialment de què anem d'esperar en el futur de la digitalització de l'espai urbà. Parlem així en general de digitalització de l'espai urbà, quan en realitat també estem parlant de la digitalització del comerç i, per tant, com la digitalització del comerç canvia també la relació de les persones amb aquell entorn urbà i geogràfic en el qual es desenvolupen, sobretot amb les seves accions d'àmbit comercial. Per tant, en el dia d'avui repassarem ben bé quins són els principals trets en l'àmbit de digitalització, quines tendències percebem nosaltres des de la part del màrqueting digital i de la gestió del comerç, i una miqueta seran aquests dos rols els que assumirem en el dia d'avui. Tindreu amb vosaltres, jo mateixa, l'Anna Serrano, soc llicenciada en periodisme per la Universitat Autònoma de Barcelona, he estat a mitjans de comunicació, també estic especialitzada des de ja fa uns quants anys en comunicació i màrqueting digital en l'àmbit corporatiu. A mi m'agrada explicar que el que faig és ajudar les empreses a comunicar-se millor o trobar aquelles estratègies que els permeten d'arribar a assolir els seus objectius. I ara sí, permeteu-me que presenti el meu company, Oriol Cesena. Hola, molt bon dia, Oriol. Hola, bon dia, Anna. Et voldries presentar tu mateix, si us plau? Sí, molt bé. Està mirant una mica l'assistència, però ja amb qui coneixíem o no. En tot cas, és que tenim un nodrit plantejament de comerços i jo crec que com surt bé a la pantalla, jo per sobre de tot m'agrada definir-me com algú que ve del món del comerç, més enllà de la meva trajectòria professional. No deixo de ser algú que ve de família de comerç, de mercats, que el sector el visc molt de prop
i que, per tant, per mi és molt interessant poder compartir avui alguns elements prou interessants del món de la tecnologia, la digitalització, i sobretot com aquesta l'hem d'introduir tant en el món del comerç com dels espais urbans. Com bé deies, Anna, quan parlem de tendències en digitalització, no només ho hem de fer en l'àmbit de parlar de tendències que passen en els comerços i que passaran. De fet, avui veurem algun vídeo o algun element que jo crec que és prou interessant de veure cap on van les coses, però crec que també és molt important entendre que en l'espai urbà, en els espais comercials urbans, abans d'entrar a la botiga, la tecnologia té un punt molt important, no? Entendre que aquesta tecnologia, ara que estan en vol els Next Generation i que surt tecnologia que ajuda a gestionar el control de les persones, a saber les persones que accedeixen, té elements molt importants que van vinculats no només a la dinamització del comerç, sinó també a la millora de la seguretat, de la convivència, del factor social, no? Un dels elements que avui precisament veurem i m'acabo de presentar d'aquesta manera és entendre que el comerç avui dia és un actor molt important no només en el desenvolupament econòmic de la ciutat, sinó també és un agent comunicador. I això el fa la tecnologia, no? Llavors, això és una mica el que treballarem avui, eh? A partir d'aquí, bueno, jo dirigeixo aquesta empresa, aquesta jove empresa, podria dir que som Focalitza, que ens dediquem en l'àmbit de la consultoria, tasca que comparteixo amb la docència a la universitat, molt en l'àmbit del comerç. Poca cosa puc més dir que quan tu vulguis, si vols, ja comencem, Anna. Home, Oriol, has obert un tema prou interessant i, a més, sé que és una qüestió estratègica pel consorci en si. Parlaves aquí del Next Generation. Des del punt de vista de consultor, tu creus que és una eina útil per la transformació digital dels comerços, bueno, no només dels comerços, també dels municipis i de la seva activitat comercial? Sí, certament. I ho faré una miqueta, si vols, ja començant una mica amb la sessió. El que faré, si us sembla bé, faré una mica una primera explicació i a partir d'aquí aniré a encavalcar no només el Next Generation, sinó tota aquesta línia de treball que puguem. D'acord? Bé, més oficialment comencem. Bon dia. D'entrada, parlem de digitalització. Per això crec que hi ha un element que és molt important. M'ho he posat en dues dades, que jo crec que són interessants, o amb una dada i una afirmació. La primera dada és que hauríem de tenir present perquè els que som avui aquí i representem a comerços tenim un paper molt important. Segurament no us heu posat a pensar o ens hem plantejat que les persones comprem, per lògica, i anem als restaurants, comprem alimentació, comprem quotidià, i per tant fem la compra, també anem de compres. Quan anem de compres és que anem a buscar equipament de la persona, equipament de la llar, aquests elements són importants, i gastem uns diners. Podem gastar al mes 250 euros en alimentació, i ens podem gastar al mes, mitjana lineal anual, 400 euros de roba, que ningú agafi i prengui referència d'aquestes dades perquè me les acabo d'inventar. El que no m'he inventat i el que no m'inventaré és que segurament mai ens posem a pensar que aquest percentatge de compra, una part la fem en físic i l'altra la fem en digital. I això vol dir que de cada 100 euros que comprem en alimentació, de cada 100 euros que comprem, en els pitjors dels casos, el món digital no supera mai el 30%. És a dir, que en general, la compra de proximitat, la compra física, suposa un percentatge molt important en l'economia de les persones. És a dir, per molt que ens diguin és que l'e-commerce, és que els grans players, les grans formes de comerç, que no direm noms, aquests s'ho mengen tot, no, aquests es mengen, aquests treballen amb una tipologia de compra que és molt d'oportunitat, que és molt de descompte, i tenen un mercat molt clar, que és aquest 30% de consum digital, que en el còmput global del món, o en el còmput global d'un país com Espanya, etcètera, suposen molt diners, però que pel petit comerç, pel comerç de proximitat, encara hi ha una bossa de compra del 70%. Això implica, per tant,
que el comerç avui en dia encara té un punt molt important. I això implica sobre l'estat de salut i el futur del comerç. Això ens porta, Anna, a una afirmació, dic Anna, perquè després ho puguem comentar amb tu i amb la resta de gent, una afirmació que a mi m'agrada molt fer i és que diu que a Catalunya tenim un model de comerç de proximitat en una economia mediterrània, en una economia urbana, que té un paper molt important. Aquí podeu veure una mica tota la importància que té. Jo no em posaré en cap cas així. Però que és molt important entendre que el comerç de proximitat mai serà digital. A vegades ens han explicat aquella idea de hem de posar un e-commerce, hem de fer tota l'acció de digitalització, hem de vendre a través d'internet. Des del meu punt de vista, fals. El comerç de proximitat mai serà digital. El que passa, Anna, que sí que haurà de ser tecnològic, perquè el concepte de comerç de proximitat que tots tant anhelem ha de migrar forçosament, sí o sí, cap a un model de comerç on la tecnologia hi té un punt molt important. I això justifica que la tecnologia, avui per avui, és una eina que ja no ha vingut com una moda, que no està introduint, sinó que tenim la tecnologia com un mecanisme de millora de relació, de millora d'enfortiment del valor de les persones, de millora de les relacions persona-consumidor, persones-persones, i, per tant, la preservació del model de comercial de proximitat, la millora, l'enfortiment d'aquest model com a espai de transformació social i econòmica passa inexorablement per l'ús de la tecnologia, aquí a la pantalla teniu a mà esquerra, a dreta, a l'esquerra de tot, com a driver de projecció del sector, és a dir, com a cavall de batalla. I aquí on posa tecnologia, en aquest quadre, en aquest triangle, perdó, de caràcter vermell, hauríem d'estar parlant de tecnologia i persones. Per tant, primer punt a nivell d'introducció que a mi m'interessa, per què és important la tecnologia en el comerç urbà? U, ens ajudarà sempre a preservar un model comercial de proximitat. Per tant, els que formeu part de ciutats, que n'he vist alguns ajuntaments, la tecnologia ha d'entrar. Per tant, els que tingueu en un present o en un futur un Next Generation o un pla de tecnologia sobre la taula, essencial, primordial, per preservar el model comercial de proximitat. Al mateix temps, la tecnologia, entenguem-la com un driver de projecció del sector. L'altre dia estava en un municipi de les Illes amb una persona d'aquí que vam anar allà a Eivissa i em deia, ostres, si aquest comerç tingués un WhatsApp business, tingués un llistat de difusió o tingués els mecanismes perquè jo, via WhatsApp, a tall d'exemple, el pogués contactar, avui m'emportaria aquesta fantàstica ensaïmada de crema que he menjat en aquestes jornades i que poc li hagués com ens costat en aquest establiment tenir dues o tres eines tecnològiques per incrementar la seva venda. I tres, el món digital, el comerç, crec que aquest és un punt molt important, després de la pandèmia s'ha vist que és molt més que comerç, que és molt més que un punt de venda, és un agent comunicador. És una gent que pot comunicar i explicar tot el que passa en una ciutat. La tecnologia, per tant, ens ajuda a arrelar la proposta de valor amb la identitat d'un negoci. I explico tot això perquè estic intentant trencar, Anna, una llança a que quan algú li diuen no vaig o vaig a una sessió de tecnologia, cregui que li explicaran que el marketplace resol els seus plantejaments. No hi ha, no més lluny de tot plegat amb això, eh? Entenc molt breument i acabo. Que és important, per tant, que entenguem que la tecnologia, no Facebook, no Instagram, això són eines digitals que ja en parlarem, que complementen la relació. No, la tecnologia, a nivell de hardware, les pantalles, els comptadors de persones, la intel·ligència artificial, que avui en parlarem, o a nivell d'ús de software, eines aquí sí, com el WhatsApp, com les xarxes socials, un bon ús d'aquestes eines ens han d'ajudar a nivell macro, a nivell de ciutat, a preservar el model, a nivell macro, a millorar les relacions entre persones, a fer servir, a fer que el comerç sigui un ambaixador del que passa en una ciutat, però al mateix temps ha de contribuir a que el comerç, i això és el més important, parli el llenguatge del consumidor futur. Última cosa que explico. Penseu que aquesta generació, no sabria dir-ne si és la X o la Z, que està a punt d'emancipar-se, que aquest és l'últim Nadal
que passen a casa, per dir-ho d'una manera, és un grup de gent molt gran que en els propers 2-3 anys s'emanciparan i que la seva manera de comprar és molt diferent de la nostra o dels nostres pares. Això vol dir que el comerç que vol ser competitiu forçosament ha de començar a entendre la tecnologia com un cavall, com un element de referència. Això és una mica el que ens agradaria explicar avui, d'acord? I et deixo parlar ara, pensava que volies fer una observació i anem generant debat. Sí, no, la qüestió aquesta dels marketplaces i de la idea aquesta de que la tecnologia és un element vertebrador de les futures estratègies comercials. Realment coincideixo plenament amb tu, amb aquesta idea de que fins a quin punt la tecnologia sí que és un driver, amb això estem d'acord, però no ha de ser l'objectiu final d'un projecte comercial. I sí que n'hem parlat en aquestes sessions sobre com impulsar i dinamitzar un canal comercial, un marketplace, però també és veritat que l'esfera dels marketplaces a dia d'avui també s'està desdibuixant, perquè en el moment que entrem en les dinàmiques, per exemple, del màrqueting 3.0, no? Nosaltres quan parlem de màrqueting 3.0 des del punt de vista tècnic, tecnològic, més de consultoria, estem parlant d'aquell màrqueting 3.0 associat, per exemple, a les comunicacions de les xarxes socials. I avui en dia, com si fa 3 o 4 anys parlar del social selling, de la venda a través dels canals socials, era realment complexa. Avui en dia totes aquelles dinàmiques vinculades a la compra-venda o l'inici d'accions de relació comercial a través d'aquestes esferes sí que és més realista, no? Per tant, intentar traslladar els models de gestió econòmica de marketplaces globals a comerç de proximitat està desdibuixant. Jo crec que aquí hi ha una expressió que fem servir moltes vegades, tant tu com jo, Oriol, que és de la construcció de la proposta de valor dels negocis i entendre de quin tipus de comerç de proximitat estem parlant, no, Oriol? Correcte. A mi, i aquest és un tema que jo introdueixo avui, que a vegades se'n parla poc, solem fer molts estudis de detecció de maduresa digital i al final un arriba a la conclusió següent. I ho explico gràficament. Tal com veieu aquí, on he posat important, i poso aquí Oriol, que no m'ho volia oblidar quan aquests dies estàvem preparant la sessió, quin tipus de comerç tenim, no? I ara us faig una mica obro, perquè cadascú de les persones que sou assistents aquí, que puc veure, a mi m'agradaria que més enllà que tingueu un restaurant, un establiment de serveis, una botiga de moda, alimentació, qualsevol negoci de planta baixa, de tram urbana, quan un li pregunta quin tipus de comerç tenim, jo el sol diferenciar en 4 punts, i crec que veureu que és interessant. Un, tenim un comerç de món. Un comerç de món és un negoci que pot ser majoritàriament a Barcelona o a una gran ciutat, no té per què ser la capital, però probablement aquí és on sigui més factible, però veureu que n'hi ha molts, quan ara acabo d'explicar què vol dir un comerç de món, que és un negoci que té la capacitat de vendre a tot el món, és a dir, té una proposta de valor, té una singularitat, té un element que fa que sigui un comerç que qualsevol persona del món i vulgui comprar, no? Jo podria trobar una botiga a la Sagrada Família o una botiga, una gran marca o algú que s'hagi sabut projectar que sàpiga que el seu comerç és susceptible de vendre a qualsevol lloc del món. El seu producte té una utilitat de negoci tan gran, té un valor de marca tan fort, que és un comerç de món. Ara veureu on vull anar a parar. Tenim un segon negoci, un segon tipus de comerç, que és el comerç de ciutat. A petita escala, és aquell comerç de ciutat que qualsevol persona coneix. Per exemple, molt concret, és quan algú salta i diu «Ei, me'n vaig a Mataró aquest cap de setmana a fer una volta». Diu «Hòstia, doncs allà has de comprar els torrons a la pastisseria X. Avui ara no faré publicitat i més menys d'aquest producte en aquesta època». Però qualsevol producte que algú digui «Hòstia, Amposta, Tarragona, Lleida, Girona, Igualada, és indiferent». La gent de fora, sobretot l'isocrona de la comarca, de l'entorn o no de l'entorn, sap que en aquell poble o en aquella ciutat
hi ha una botiga que té la capacitat de vendre només la gent del poble i de la ciutat, sinó dels voltants. Això és un comerç de ciutat. No té la casuística de món, però té la casuística de ciutat. Acabo. El tercer és el comerç de barri, que és un comerç que té la capacitat de vendre qualsevol tipus de producte al barri, és algú que recurrentment hi va per satisfer una necessitat no només de la compra d'un producte puntual per necessitat o urgència, no pròpiament de quotidianitat, sinó que aquí també hi ha l'exercici d'anar de compra. I finalment hi ha un quart element que és el comerç de carrer. El comerç de carrer el podríem definir com un comerç que té un valor social molt important, però que el valor social supera el valor comercial. El valor social vol dir, ostres, necessito comprar una cremallera pels pantalons, un botó, necessito comprar en aquesta ferreteria aquest producte, aquest suport, és una botiga que fa una funció social. Comerç de carrer, comerç de barri, comerç de ciutat, comerç de món. Per què expliques això, Oriol? Doncs jo mateix t'ho responc, Oriol. Perquè a vegades hem d'entendre que el procés de digitalització, abans de fer-lo, hem de saber quin tipus de comerç tenim. Perquè si intentem promoure un procés de digitalització per un negoci, per una categoria de negoci que no és la que ens pertoca, ja sé que s'està gravant això, eh? Ens la fotrem. Si ens anem a una merceria o una ferreteria i li diem que has de fer un procés de transformació global i ets un comerç que està fent la funció de carrer, li estem demanant a aquest negoci excessives eines que li poden generar una complexitat important. Mentre que si ets un comerç de ciutat, un comerç de món, el teu procés de transformació digital, el teu procés de comunicació, com després us explicarà l'Anna amb els diferents sistemes i tipologies de mitjans socials, guanyats, etcètera, és molt important. Per tant, quin tipus de comerç tenim i on puc arribar amb això? Això s'ha de tenir molt en compte. El que no és negociable és que qualsevol comerç de cadascuna d'aquestes quatre categories té una funció en el territori molt important. I la tecnologia, per petita que sigui, sempre l'ajudarà a generar més visibilitat, a comunicar o millorar la relació. Val? I aquest és un punt, per tant, molt, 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 molt important. D'acord? Anna? Sí, completament. Anna, jo crec que no sé si hi ha algú que vulgui fer alguna pregunta, però com que tu i jo hem pactat que ho anàvem implementant, no sé si hi ha alguna pregunta o no, i si no... Jo en el xat no em veig cap de pregunta. Entenc que estan molt interessats i molt pendents del que estaves comentant. En aquest cas, Oriol, i tornant al que estàvem dient en el punt anterior, quan estem diferenciant entre comerç de ciutat, comerç de món, comerç de ciutat, comerç de barri, comerç de carrer, la tecnologia o les solucions tecnològiques que existeixen a dia d'avui són tan adaptables, hi ha un ventall tan ampli, i aquí anirem de seguida, que cadascuna d'aquestes tipologies pot trobar aquella solució que li impliqui millores en les seves expectatives econòmiques i comercials. I, per exemple, quan abans, tornant a l'exemple clàssic de l'e-commerce, en quina esfera o en quines característiques de comerç ens podem plantejar el desenvolupar un e-commerce? Mira, sí, no sé si m'ho preguntaves, era retòric, però deixa'm que ho respongui. Un comerç de món, un comerç de ciutat, negocis que tenen un valor de marca prou fort, que tenen una isocrona, una projecció més àmplia de la seva pròpia àrea delimitada de barri, de comerç, molt probablement aquesta gent es pugui, això requereix un treball individualitzat amb cadascú, es pugui plantejar un treball d'e-commerce, és a dir, una casa de torrons amb una certa projecció internacional catalana es pot plantejar tenir un e-commerce perquè té un valor de marca important. Un establiment petit no només no ha de tenir un e-commerce ni tan sols ha de formar part d'un e-commerce, no? Perquè, per exemple, probablement un comerç de barri tindrà molta més atractivitat. Des del meu punt de vista, tot això és negociable i debatible,
Ens van entrar en preguntes, Oriol. Mira, precisament un dels companys diu, just en aquest punt on parleu de quin tipus de comerç necessita un tipus de digitalització determinat. I acaba de completar la pregunta dient, per exemple, jo tinc un centre d'entrenament personal a Premià de Dalt, a peu de carrer, en una zona industrial. Quina recomanació faríeu, Oriol, si em permets, eh? Nosaltres en el món digital i quan estem parlant d'estratègies a aplicar, la resposta sempre és la mateixa i no penseu que estic intentant excusar-me de respondre, eh? Però depèn. O sigui, quan nosaltres estem analitzant el nivell de digitalització, el que hem de començar és analitzar totes les caracteritzacions externes que acaben significant el nostre ecosistema, no? A entendre on tenim la nostra clientela, entendre també on és la nostra competència, entendre les relacions biopsicosocials que es desenvolupen en el... Sí, Iñaki, és molt complicat fer una generalització, em va apuntant aquí a través del xat. Aleshores, quan estem analitzant tot això i també estem analitzant les dinàmiques pròpies de l'empresa, de quin espai estem ocupant, i això jo crec que té una relació estreta amb això de quin tipus de comerç estem parlant, a partir d'aquí nosaltres podem fer una generalització. Perquè aquí també hi ha una altra qüestió, per exemple, la interrelació, i aquí l'Oriol en sap molt més que jo, entre el pes de la presència digital i el pes de la presència geogràfica en el carrer. Una i altra han d'estar clarament acompassades, el que passa que aquí, i quan estem parlant de comerç o negocis de proximitat, tota la presència de carrer, del com som, del com arriba la clientela a nosaltres, de quin és el nostre context, és prou important, no? Aleshores, és molt, molt difícil generalitzar i dir, has de disposar d'una pàgina web, has d'estar a una xarxa social. Si hagués de generalitzar jo l'afirmació que et faria i que faria amb molts dels comerços que poden estar avui amb nosaltres, és de... I prenc una expressió molt clàssica del màrqueting directe que diuen els americans, fish where the fishes are, i me l'haureu sentit més d'una vegada aquesta expressió, no? Pesquem allà on estan els peixos, on tens la teva clientela. I en funció d'on tens la teva clientela i de les dinàmiques pròpies de la teva clientela, hauràs de prendre unes decisions o unes altres, tenint en compte que potser tens una clientela latent que sí que està en el món digital, a la qual no arribes a través de les estratègies que tu pots fer en el terreny físic, no? Aleshores, analitzant això, de qui t'arriba a través de l'entorn físic, com fidelitzar-los, potser, aquelles persones, pots desenvolupar estratègies digitals orientades a fidelitzar aquelles persones que ja tens, o pots desenvolupar estratègies digitals orientades a captar nous clients. I amb aquesta idea del captar nous clients hem de pensar això de fish where the fishes are, pesquem allà on tenim els peixos, per dir-ho així una mica de forma molt, molt metafòrica. No sé, Oriol, si complementaries amb alguna altra qüestió. Sí, sí, sí. Tenia ganes de dir-hi coses. I primer, Iñaki, moltes gràcies per trencar aquest gel i ser partícip. I com que has trencat el gel i entres, jo m'agradaria explicar-te alguna cosa. Fem una consultoria personalitzada, si simpàticament m'ho permets. Aviam, d'entrada, jo crec que tu el que has de plantejar, Iñaki, és què és allò que tu vens, d'acord? Aquest és un punt que a vegades no tenim massa en compte, eh? Tenim la sensació, o plantegem aquella idea, que tu tens un gimnàs que fas entrenaments personals, eh? Això és mentida, d'acord, Iñaki? Perdona'm, eh? Jo poso... Vull jugar, d'acord? Vull jugar, però jo crec que és disruptiu. Tu no tens un gimnàs que fas entrenament personal, tu tens persones que el que et compren és un benestar, una millora de la imatge física, una millora de la projecció personal. Hi ha elements que ens porten a consumir. És a dir, que si jo decideixo gastar-me 45 euros al mes o 45 euros a la setmana amb una persona, amb un gimnàs que em dona unes prestacions, aquí hi ha una utilitat, una solució i, per tant, el que és una generació d'una proposta de valor per part del teu negoci cap a un consumidor, que en funció de la utilitat que li generis, decidirà venir-te o no.
Per tant, si tu et digués a algú, munta un e-commerce per vendre sessions d'entrenament personal a internet, crec que no en vendràs ni una. És com si nosaltres, l'Anna i jo, ara poséssim càpsules de formació per internet i vostè les pot fer i les pot pagar per internet. No tindríem ningú. Hi ha un element que és molt important aquí, que és l'atribució en compra o el grau d'implicació que es genera, l'atribució que es genera d'un producte en un altre. Això que és la proposta de valor, això que et permet definir tu una proposta de valor que és contracta els serveis per al teu benestar, per a la teva imatge, aquests elements són els elements que tu has de fer servir en la tecnologia per millorar la fidelització del teu client, l'experiència de compra i, al final, els objectius de venda, que és el que tu cerques. Això et porta directament a entendre que la tecnologia és un element que posa en valor la capacitat de relacionar-se de les persones, no de vendre de les persones. Per tant, la meva resposta és que, si vols en podem anar parlant ara, no hi ha cap problema, és que et posi a plantejar una mica què és el que estàs oferint a la teva clientela, és a dir, aquesta proposta de valor, que mai pot ser un producte o un servei, sinó que és un benefici clar d'allò que compren, d'acord? I no sé si m'explico prou bé, Iñaki, però per mi és important que tinguem en compte tot això, perquè et farà fer un petit clic que t'ajudarà a millorar molt la teva línia editorial, la teva línia de relació amb els teus clients, i és el que et farà únic i diferent, no? Cecília, creus que l'hem fotut un rotllo, Anna, i no diria que no. No, home, no. No, que jo crec que... No, mira, ens està dient que ens entén perfectament a nivell de... Val. Doncs perdona'm, doncs si entens perfectament, Iñaki, què t'ofereixes, jo celebro que el que hagi explicat jo només sigui per corroborar. Intenta aplicar-ho ara en les tecnologies. No es tracta tant que facis una campanya que digui extra, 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 20 cupones de descuento o de descompte pel gimnàs de Premià de Dalt. És allò de dir, vols començar l'any amb força? T'has plantejat que potser et vols sentir més guapo o més guapo? A partir d'aquí, quan tens això, me'n vaig al que tu dius. El tema és com digitalitzar. Doncs mira, jo et diria que construeix una línia fina ara. Imagina't a mi. 40 i escaig any, m'agrada fer esport, el tema que tu planteges m'interessa, de fet ara faig, a èpoques, què espero jo d'un negoci com el teu? Això és el que l'Anna us ha explicat alguna vegada en anglès, que és el Customer Journey, que és el viatge del consumidor. Doncs mira, ho anem a fer, Iñaki. Probablement el primer que voldria és, abans d'arribar al teu negoci, saber si algú ha parlat de tu, saber on estàs, quan trigo a arribar a casa teva i quins serveis ofereixes. I això, Iñaki, no va forçosament, al meu entendre, per una web, sinó va per un sistema de geolocalització prou clar. Em veu fer en el seu moment, amb el Google My Business, però sobretot és un tema de visibilitat. Ets visible? Perquè jo, Iñaki, si he de venir al teu negoci, el que tinc molt clar que faré és posar quan hi ha de casa meva a casa teva, miraré la teva pàgina, no miraré la teva pàgina web, m'aniré directament al Google My Business, miraré quanta estona trigo, buscaré les ressenyes, miraré els horaris, miraré si hi ha algun element, després, depèn com, miraré si hi ha algun tipus d'opinió o de ressenya per veure què parlen de tu, i a partir d'aquí decidiré venir. Serà en el moment en què vingui que s'estableixi el primer punt de contacte directe entre tu i jo. De fet, ja l'havia generat jo unilateralment, però quan el genero i contacto amb tu, tu el pots mantenir ja amb mi, aquí tens un ampli ventall que per mi poden anar vinculats a temes de xarxes socials, i ara t'explicaré el que, a tema de missatgeria, en el sentit que utilitzis aquests canals, des del meu entendre, Iñaki, únicament per enfortir la relació de confiança que s'ha de generar entre tu i jo. Perquè aquí no es tracta que em venguis cap producte, perquè jo de per si el producte ja he decidit comprar-lo. Aquí el que has de fer és utilitzar el procés de digitalització per fer-ho més a més. Una bona visibilitat, un bon ús de les xarxes socials enteses com a un bar o una sala prèvia o un bar on la gent es relaciona entre ells parlant i debatent sobre allò que és important en la solució que tu planteges. I després un bon sistema de pagament o un tema d'utilitzar eines de tecnologia interna. És a dir, hòstia, que si jo vinc cada dimecres i faig una classe amb algun professor teu o tu mateix o professora que quedi molt ben marcat, definir tot aquest procés, jo crec que això, a nivell de procés de digitalització per un negoci com el teu, és més que suficient.
aconseguiràs els objectius que jo crec que han de sortir de la digitalització, que és fer servir la tecnologia per millorar la relació de confiança entre tu i jo. No estem parlant de digital, Iñaki, no estem parlant de procés de digitalització, estem parlant de procés de relacions humanes entre persones i comercials fent ús de la tecnologia, perquè jo vaig tot el dia amb un mòbil i en aquest mòbil vull trobar tota aquella informació relativa a tu. Aquest és el punt, val? Suposo que amb això més o menys. Jo crec que l'Iñaki ha quedat prou content. I és que al final, Oriol, vaig avançant en les presentacions. Sí, sí. Aquí una miqueta el resum de tot el que has comentat, l'Iñaki va comentant específicament sobre la seva aplicació. La qüestió seria com la comunicació ha canviat respecte a una era predigital en la que, fixeu-vos-hi com érem, ens trobàvem en un entorn en el qual el qui podia comunicar, i si ensenyem empresa de proximitat, a petita empresa, era realment complicat, perquè en l'era predigital l'accés als canals, l'accés als mitjans de comunicació se circumscrivia a líders d'opinió, a autoritats, a professionals de la comunicació, a organismes, a institucions, a grans empreses, que què feien servir? Feien servir els mitjans de comunicació de masses per arribar, com diu el seu nom, a les masses. Eren unes comunicacions poc segmentades, amb poquíssima capacitat de capilaritat. I quan parlo de capilaritat, m'estic referint a arribar a petita escala, a segmentacions microgeogràfiques. Aquesta era predigital implicava que, específicament per l'empresa de proximitat, per la petita empresa de ciutat, de barri, de carrer, les seves oportunitats de comunicació se circumscrivien en el boca-orella. En els espais aquests de microproximitat, de què parlo d'espais de microproximitat, doncs els petitíssims mitjans de comunicació que existien en el territori amb una capacitat d'influència molt menor que els grans mitjans de comunicació i que tot, depenia també tota aquella acció que no podia emanar i que podia transcendir al carrer des del punt de venda. Què passa en el món de les comunicacions de l'era digital? Doncs que tot això, aquí veieu uns fluxos de comunicació molt clars, d'uns emissors cap a uns destinataris. Aquí potser ens faltaria una fletxa, de dir que són comunicacions unidireccionals. Quina capacitat té l'audiència per arribar a través del boca a orella a la gran empresa que està emetent a través d'aquests mitjans de comunicació de masses? Doncs escassíssima. Avui en dia ho dibuixaríem d'aquesta manera. Què succeeix? Que en determinades circumstàncies el consumidor es converteix en líder d'opinió. I no parlo tant de la idea dels grans influencers, que jo dubto molt de les capacitats de generar negoci per l'empresa d'aquests grans influencers, almenys per l'empresa que estem parlant a dia d'avui. Poden generar visibilitat, però no negoci. I aquí està, és una de les qüestions. L'Oriol a tot moment ha parlat de generar visibilitat, després ha parlat de generar interacció, que seria un altre dels objectius. Passem de la visibilitat cap a la interacció i la capacitat de generar el que tècnicament en diem conversió, no? Doncs ens circumscrivim a la visibilitat i a la interacció i el que expliquem és que a través de l'era digital actual, a través d'aquesta emergència dels canals 3.0 de les xarxes socials, de la missatgeria instantània, a través d'aquests canals, les formes de comunicació tradicionals passen de l'offline, del món físic, al món digital. I quan parlem de xarxes socials passa una cosa meravellosa que a mi em fa molta gràcia explicar, i és que el boca a orella es converteix en una tafaneria global i digitalitzada, instantània, momentània, a vegades documentada amb fotografies i amb vídeos. Enmig de tot això, fixeu-vos en aquesta gràfica que hi ha una miqueta de fum, evidentment que hi ha infoxicació, hi ha informació que no és rellevant, perquè el que ens passa quan hi ha
tantíssims fluxes de comunicació és que es produeix soroll informatiu i no som capaços com a persones nosaltres de percebre tota la informació. Una de les accions importants que han de desenvolupar les empreses a dia d'avui és de intentar posar ordre en tota aquesta infoxicació i intentar posar ordre de tal manera que el seu missatge arribi clarament cap a les persones a les quals s'estan dirigint. No? La clau per assolir això és tenir molt clar a qui ens estem dirigint. I quan estava parlant l'Oriol abans sobre el model aquest de definició de la necessitat coberta, a l'entendre a qui ens estem dirigint, es fonamenta en aquesta idea, en quina és la necessitat que nosaltres estem cobrint en el principi d'un procés d'adquisició, perquè després, quan anem, primer de tot, haurem de poder generar un missatge per aquesta necessitat que estem cobrint. Però després, quan anem progressant, veurem que, per exemple, quan estem buscant opinions, si tenim en compte la necessitat coberta, si tenim en compte la nostra comunitat, en la generació d'aquestes opinions podrem arribar en aquells públics que a nosaltres ens són més propers geogràficament a través de la recomanació. Ho veurem ara de seguida. Per tant, penseu que amb la irrupció de l'era digital el que succeeix és que les comunicacions passen de ser unidireccionals, com eren en el passat, a ser bidireccionals o multidireccionals. Què significa això? Que en el moment que irrompen les xarxes socials, en el moment que irromp la missatgeria instantània, els consumidors estan esperant que les empreses es comportin o tinguin actituds similars a les dels altres consumidors que estan presents en allà, de tal manera que quan tu estàs enviant un missatge, esperes ser respost. Les grans empreses tenen seriosos problemes, aquestes grans empreses d'aquests noms globals, per dirigir-se unipersonalment i de forma bidireccional amb la seva clientela. I aquest és un dels reptes majúsculs que tenen seriosos problemes per resoldre, no? Per tant, pensem això, que la clientela el que està esperant és que l'empresa es comporti en certa manera com una persona. I aquí l'empresa de proximitat hi té un punt guanyat. En Fernando Almirante aquí diu que tot s'acaba estavellant amb la logística. Entenc, Fernando, que t'està referint a les qüestions de distribució dels marketplaces, no? Pel que estàs comentant. De fet, les empreses globals, en l'àmbit dels seus elements vinculats a distribució logística, tenen un dels seus problemes i crisis de reputació més greus. Us convido a que busqueu, molts de vosaltres, a l'Instagram, per exemple, o en el Facebook, els perfils d'aquestes grans empreses de distribució global, quan apareixen els comentaris front a les seves publicacions, els problemes gravíssims de reputació, els que han de fer referència quan s'està parlant de logística. Per tant, tinguem en compte això, que si per nosaltres, quan estem parlant del nostre model de comercial i estem intentant desenvolupar en aquesta fase final generar visibilitat, generar interacció, generar ventes, si una de les dificultats per nosaltres és la logística, també és aquesta una de les dificultats per a totes les grans empreses. Una altra qüestió que també us volia comentar, en aquesta esfera de l'era digital actual, l'era en la qual estem vivint, hem de pensar que tothom té capacitat per comunicar. I una de les qüestions que haurem de veure és quina capacitat tenen per comunicar les persones.
Fa uns quants anys ja que nosaltres treballem amb aquestes esferes que veureu aquí. Potser la primera vegada que les veieu us semblen una miqueta complexes, us semblen difícils d'entendre. Quan nosaltres estem desenvolupant avui en dia totes les estratègies que un negoci pot desenvolupar, ens referim en aquesta taxonomia, els mitjans propis, els mitjans pagats o els mitjans guanyats. No tingueu por, que això és més senzill del que segurament us pensareu ara inicialment. Per què ens va bé nosaltres separar-los així? Perquè ens està donant pistes de què és el que podem fer i què és el que en podem esperar dels diferents tipus de mitjans. I dibuixar-los d'aquesta manera ens obre les portes a que quan i rompo un nou mitjà de comunicació, un TikTok, un Vireal, que és una de les xarxes socials emergents de les quals ara se'n parla més, la podem ubicar en un o altre lloc i assumim aleshores quines regles de joc ens ha de moure en aquest context. Per exemple, quan parlem de mitjans propis, parlem d'aquells canals sobre els quals nosaltres tenim el control absolut, o major, el major control possible. Després de moltes deliberacions amb l'Oriol Cesena, hem arribat a la conclusió de que, tot i que aquesta diferenciació venia del món digital, també el podem extrapolar en el món físic. I, per tant, quan estem parlant d'un mitjà propi, podem estar parlant de la nostra pàgina web, del nostre perfil, el Google My Business, però també podem estar parlant de la línia de carrer. I això és molt important en l'àmbit de la comunicació de proximitat i de la comunicació amb la nostra clientela, perquè una de les claus que haurem de tenir molt en compte és la concordança. Oi que l'Oriol fa un moment estava parlant de la construcció de la proposta de valor, explicant de quina és la necessitat que estem cobrint cap a la nostra clientela. Quan ens plantegem quina és la necessitat que estem cobrint cap a la nostra clientela, nosaltres el que estem qüestionant-nos és amb quina identitat estem presents nosaltres i caldrà una concordança entre tot allò que és offline i tot allò que és online. Quan estem parlant després de mitjans socials, de mitjans guanyats, també estarem parlant de mitjans guanyats en el terreny digital i de mitjans guanyats en el terreny físic. A què ens referim? Quan estem en aquesta esfera, estem parlant de tots aquells espais en els quals la clientela pot estar parlant de nosaltres, és el boca-orella tradicional aquest en el terreny físic, o, per exemple, les aparicions que podem fer en premsa, en paper, publicada en proximitat a través de les nostres columnes d'opinió, a través de les nostres aportacions, a través, per exemple, de si enviem una nota o de participem en el patrocini. Aquest seria més aviat de mitjans pagats. Participem en l'organització d'algun esdeveniment. Però també, evidentment, parlem del terreny digital. I quan parlem d'espais guanyats en el terreny digital, estem parlant de tots aquells espais en els quals la nostra clientela està parlant de nosaltres. I en relació estricta al customer journey que ja ha comentat l'Oriol, el customer journey és aquell itinerari que totes les persones fem, qualsevol de nosaltres el fem, des del moment en què detectem una necessitat fins que comprem i tenim l'experiència amb el producte o el servei adquirit. Aleshores, en tot aquest procés, nosaltres seguim una sèrie de fases, des de la quan manifestem per primera vegada aquesta necessitat, fins que fem la recerca d'informació, fins que descartem les diferents opcions, fins que en triem una, ho veurem amb diapositives posteriors. Aleshores, en tot aquest procés, nosaltres som susceptibles a inputs importants. I quan el tradicional boca-orella es trasllada en el món de les xarxes socials, en el món del fet digital, el fet que nosaltres percebem i rebem valoracions que han fet altres consumidors amb els quals podem tenir relació, però potser tampoc no tenim relació amb alguns d'ells, doncs
aquestes aportacions, aquestes recomanacions es converteixen en prescripció, es converteixen en influència sobre les nostres decisions finals. Per tant, avui en dia i amb la irrupció d'aquestes formes de màrqueting més, aquestes formes de comunicació digital més fonamentades en la relació entre les persones, allò del màrqueting 3.0, les xarxes socials, els mitjans socials, els mitjans guanyats, s'han convertit en un punt d'efervescència molt important fins al punt que avui en dia moltes empreses de proximitat, moltes persones que estan en el sector del comerç, es plantegen la necessitat o no de disposar d'un mitjà propi en si, com és una pàgina web. Moltes vegades ens podem trobar que analitzar a on tenim la nostra clientela i com ens busca la nostra clientela, el nostre focus d'atracció, el nostre focus d'acció digital es fonamenti essencialment en les xarxes socials i en aquests espais en els quals nosaltres busquem la interrelació amb una audiència de proximitat. Fixeu-vos, aquí hi ha una divergència entre la gran empresa, aquesta de la qual estem parlant i de la qual hem fet menció alguna vegada, que el seu àmbit de relació natural serien els mitjans propis, la seva presència es fonamenta en aquests espais i no a través dels mitjans guanyats, que serien un àmbit d'interrelació més propi d'aquells negocis amb els quals tu pots tenir comunicacions bidireccionals sense cap mena de problema. I s'està produint un trasbàs des dels mitjans propis, les pàgines web com a font d'informació, cap als mitjans guanyats o als mitjans socials com a font d'informació. De fet, hi ha moltes persones... ben bé estaria lucubrant, però una gran majoria de persones que avui en dia s'estan informant a través dels mitjans guanyats, dels mitjans socials. S'està produint un trasbàs de la consulta a les pàgines web dels diaris a la consulta d'informació, en principi objectiva, a través de les xarxes socials i els mitjans guanyats. S'està produint aquest trasbàs perquè les empreses estan analitzant on les persones estan informant, on estan fent la seva cerca d'informació diària, doncs a les xarxes socials. Per això els creixements més exponencials d'aquestes plataformes de comunicació, dels mitjans de comunicació, avui en dia s'està centrant en mitjans socials, mitjans guanyats, la majoria de diaris. Imagineu-vos, fa 5 anys enrere... tindria sentit que un canal de televisió estigués oferint informació a través d'Instagram? A Instagram buscàvem l'experiència particular. A Instagram el que buscàvem era estar en contacte amb aquelles persones, en contacte en primera mà, amb aquelles persones a les quals teníem interès per seguir, per els nostres interessos personals, no? Doncs avui en dia molts mitjans de comunicació estan fent el trasbàs cap a les xarxes socials com a espai per informar-se, no només per estar en contacte. I aquí s'està produint un redibuix important. I moltes de les grans empreses que centraven el seu treball en mitjans propis s'estan movent cap als mitjans socials, cap als mitjans guanyats a través d'estratègies publicitàries. I vaig aquí a la tercera de les esferes, no? Evidentment, com vèiem a l'anterior diapositiva, unes i altres s'interrelacionen aquests espais d'interacció i de convivència i de trasbàs des d'uns cap als altres. Quan nosaltres estem invertint en mitjans pagats, el que estem fent aquí és intentar anar a la tercera de les esferes. Fixeu-vos, mitjans propis, generar visibilitat, mitjans socials, centrar la comunicació en la interrelació. Afegiria aquí també per empresa de proximitat aportant valor. I en darrer terme, els mitjans pagats són aquells mitjans que quan hi estem desenvolupant una estratègia, quan estem invertint diners per estar presents en un determinat espai digital o físic, el que estem intentant obtenir és un resultat comercial. I en el món dels mitjans pagats, el que sí que us demanaria
és que quan estem desenvolupant i analitzant estratègies en aquests mitjans pagats, sigui a través de publicitat en els buscadors, sigui a través de publicitat a xarxes socials, sigui a través de publicitat o presència en sistemes de, o portals de màrqueting d'afiliació, en aquests espais que estan difonent el teu producte, però quan fas una venda s'emporten una comissió, doncs quan estem presents en aquests espais hem de medir molt clarament quina és la inversió, quin és el marge i quin és el resultat que obtindrem, perquè si no som especialment si no estem especialment orientats a analitzar i medir els resultats, les inversions en aquest tipus d'espais són complicades de gestionar. Per tant, recordem, visibilitat, interacció, conversió, venda, serien els tres objectius que, de forma natural, podríem assignar aquests diferents tipus de mitjans que existeixen, ja us dic, tant en el terreny online com en el terreny físic, i així els podríem extrapolar. Però també és cert que allò que diuen els economistes, es produeixen apalancaments i interrelacions dels uns entre altres, perquè al final, quan estem coherentment en tots aquests espais, hi ha una comunicació integral, i per això m'agrada molt aquest dibuix de les esferes que es van solapant les unes amb les altres. Tot això, el que modifica Oriol, és d'una forma molt radical la relació entre consumidors, el comerç i el conjunt de la ciutadania, entenc, entre la clientela. Abans, però, em sembla que hi ha una pregunta. Sembla que últimament, si no pagues, és impossible créixer orgànicament. Fa servir aquí una paraula, el creixement orgànic. Si em permets, Oriol, respon a aquesta intervenció. A mi m'agrada explicar, a veure si ens queda clar, que el creixement orgànic és una marató o una ultramarató, i el creixement orgànic estem, perdoneu, igual dono per sentades algunes expressions. Quan parlem de creixement orgànic, estem parlant del creixement entre el conjunt de persones que ens coneixen, que ens visibilitzen, o entre el conjunt de persones amb les quals ens relacionem sense fer cap tipus de pagament. O sigui, a través de les nostres publicacions, a través de les publicacions de xarxes socials, a través d'enriquir amb fotografies, amb ofertes, amb propostes, amb reflexions, el nostre perfil de plataformes de geolocalització, com poden ser, per exemple, Bing Places, Google My Business o els mapes d'Apple, a través de la informació actualitzada. Doncs, quan parlem d'orgànic, estem parlant d'estar presents en aquests espais sense pagar. D'acord? Després parlem de les inversions de pagament, que seria circumscrit a aquest últim paquet d'intervencions. Molt bé. Per què estic fent jo la reflexió de que quan estem en un mitjà de pagament, el que hem de buscar és un retorn? Un retorn pot ser visibilitat, un retorn pot ser més seguidors, indiscutiblement, perquè la inversió que nosaltres realitzem es tradueix en una retroacció immediata. Així és com funcionen les accions publicitàries, les accions de pagament. Les accions de pagament s'han d'associar a un botó. Els americans en diuen call to action. Nosaltres ho traduïm com una crida a l'acció. Aquest botó, per tant, o sigui, paguem per estar presents amb un contingut determinat a un lloc perseguint una retroacció. Això és el que s'equipara a les accions en els mitjans de pagament. Funcionen així. Quin objectiu persegueixes? Visibilitat. Quin objectiu persegueixes? Aconseguir uns followers, aconseguir més seguidors, aconseguir una venda. D'acord? Per tant, quan estem parlant d'accions orientades als mitjans de pagament, parlem de traducció immediata en una acció. Moltes persones visibilitzen, en aquest cas, que les inversions que realitzem
generen conversions immediates. Per què estic parlant que l'acció orgànica i, per tant, no de pagament a les xarxes socials, en els espais de geolocalització, són una cursa de llarga distància, una marató o una ultramarató? Doncs perquè aquestes es fonamenten en la generació de continguts de valor. Amb un contingut de valor publicat ocasionalment, no estarem generant adhesions immediates perquè no existeix el botó de conversió, perquè no existeix fàcilment el botó de segueix. Hi ha visibilitat associada a una acció que pot realitzar el... Fixeu-vos com funciona el creixement a través de sistemes orgànics de les xarxes socials. Jo tinc una comunitat fonamentada amb les persones que ja em coneixen. Val? I jo vaig generant continguts que visibilitza, que visualitza aquesta comunitat. Jo no formo part d'aquesta comunitat i ara sí que hi ha alguns algoritmes que estan vinculats a pensem que et pot interessar, que hi ha algoritme de pagament de fons. Però si jo el que faig és generar contingut cap a la meva comunitat, si aquesta comunitat comparteix, si aquesta comunitat ens etiqueta a nosaltres com a negoci en les seves publicacions, aleshores sí que estaré augmentant la meva base de visibilitat. Per tant, podrem aconseguir que una publicació en la qual estan parlant de nosaltres ens la vegin un percentatge de persones que ja són seguidores i un percentatge de persones que no són seguidores. Sobre aquest percentatge de persones que no són seguidores, aleshores nosaltres podem desenvolupar les nostres, podem esperar que les nostres accions, que les nostres comparticions els interessin suficient perquè ens segueixin. Per tant, fixeu-vos quantes coses han de passar per aconseguir un nou seguidor. Per tant, penseu que qualsevol acció orientada al treball en orgànic sense pagar per estar presents en els mitjans és una carrera de llarg recorregut. A mi l'expressió d'orgànic gratuït no m'agrada, perquè quan estem parlant d'orgànic, de treball, de publicació, d'estar present en allà, i com és una carrera de llarg recorregut, quan al final acabem computant les hores finals que hi hem invertit, també ens suposa una inversió. D'acord? No sé si amb aquesta explicació de la doble visió del creixement orgànic i el creixement per pagament, orgànic, llarguíssima distància de pagament, resultat immediat, i si no hi ha resultat immediat és que alguna cosa no està funcionant com hauria de fer, ho tindríem resolt. Oriol, ara sí. Disculpa si m'he demorat en l'explicació, però pensava que era prou pertinent i que podia interessar algú de l'audiència. Li volia respondre, l'Iñaki, jo igualment. D'acord. Ai, l'Iñaki, no. Fernando, em penso que era, Disculpa, sí, veig que l'has tancat ja, La pregunta al final que estava formulant diu que sembla que últimament si no pagues és impossible créixer orgànicament, Era l'expressió que estava compartint. Val, jo li volia dir que crec que no, És a dir, que crec que podem créixer que les tecnologies ens han d'ajudar a créixer. El que passa que aquí hi ha una qüestió també, jo crec que és el valor, el que és objectivable i el que no és objectivable. A vegades pensem que si paguem vendrem més, però jo, per exemple, vull pensar que a vegades el generar continguts és el que ens acaba generant un increment del negoci. L'altre és que ens creiem la idea que amb una millor relació, amb un millor tracte i amb una bona relació siguem capaços de fidelitzar. Jo entenc que sí. Vinc a dir-te o vinc a dir-vos, avui parlàvem precisament jo abans quan preparàvem la sessió amb l'equip, que parlava una mica d'aquell punt de dir ei, quanta estona a vegades un s'està per generar continguts en xarxa, per exemple, per generar notícies a la web de la nostra empresa, no? I com això ens ajuda a créixer perquè la gent veu el que fem i li agrada i pregunta i acabem tancant relacions. Per tant, jo vull marcar una llança que la tecnologia ben utilitzada és sinònim d'èxit.
I directament ja me'n vaig cap al plantejament del que posem en pantalla, no? Abans, i aquí sí, amb l'Iñaki li he dit i m'ha semblat que ja ho feia bé, però jo crec que un element molt, molt important perquè la tecnologia ens permet, perquè el món digital, el nostre accés al món digital, l'ús de la tecnologia ens permeti créixer en termes econòmics, pel cap i a la fi és el que busquem, és molt important i és essencial que tinguem en compte una cosa tan senzilla com és la proposta de valor, no? Aquest element que tots hauríem de sempre tenir en compte en l'àmbit del comerç, en l'àmbit del negoci, fins i tot en l'àmbit de l'amistat, etcètera, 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 però tornant al món del comerç, per cert, parlem de comerç, però tot el que estem explicant va directament a comerç, serveis i a mercats, eh? No oblidem que a Catalunya tenim una estructura de mercats molt, molt forta, que és un format no només comercial, sinó també social i econòmic. Ara mateix desconec si hi ha gent representant del món del mercat, però veient la llista sí que hi ha algú pròpiament. Entenc que un comerç, un mercat en el global, un mercat com a unitat d'associació espaial horitzontal, o un mercat i les seves parades, han de tenir una proposta de valor clara. Què és una per afrontar bé el món digital? Què és una proposta de valor clara? Aquí ho tenim molt clar. Hem d'entendre el màrqueting, és igual, hem d'entendre un comerç, hem d'entendre allò que venem en un comerç com una batalla de percepcions. Lamentablement, la idea de tenir un millor producte, que és molt important, no sempre és la clau base d'èxit. És a dir, que més enllà de tenir un bon producte, necessitem fer entendre al consumidor i saber quina és la utilitat que la clientela, la potencial persona consumidora vol de nosaltres. I un element molt concret, molt clar i molt concís. Mireu quina pregunta us faig. Això és una pregunta retòrica, no cal respondre, però qui vulgui respondre-la pel xat, jo li ho agrairé. Què és el següent? El meu producte, aquí el venc. És a dir, jo venc mòbils, jo venc llibretes, m'acaba de fer una llibreta que tinc aquí davant. Jo les meves llibretes, aquí les puc vendre. Això és una opció 1, d'acord? O opció 2, què vol el meu client? I a partir d'aquí jo què li ofereixo? És a dir, tornem-hi. Jo tinc un producte, és una llibreta, és un mòbil, és un bolígraf, és un calendari, és un quilo de carn. A qui el puc vendre? O què necessita la potencial clientela, què necessita la gent avui, què prioritza la gent avui i a partir d'aquí què li ven? Clar, què responeu, la primera o la segona? Aquest és el punt. Primer és el producte o primer és la clientela? En un context on la tecnologia està fent que ho centrem tot en la clientela. On un consumidor diu, utilitzo tecnologia perquè et centris en mi, company. Quan dic company vull dir venedora de mercat, venedora de comerç, persona en general que exerceix aquest rol de venedor, no? Què és el primer? El meu producte, aquí el venc? El meu producte, aquí el venc? O el meu consumidor què vol i a partir d'aquí que li ofereixo. Si us n'aneu a la segona, que és on hauríem d'anar, és el que jo i el que nosaltres defensem, tenim molt clar que per saber què vol la nostra clientela el que hem d'intentar és construir un relat comercial i social prou vàlid perquè aquesta persona ens vulgui comprar. Això és el que és la proposta de valor, no? Per tant, quines solucions li estic oferint a la meva clientela? Perquè si som capaços de generar solucions prou atractives, l'esforç de la nostra clientela serà menor. Si som capaços d'anticipar-nos, ja tindrem construït el relat. I aquí, si anem a la pàgina següent, Anna, sisplau, que ja ho feies molt bé, això, ens trobarem, doncs, el que a mi no m'agrada fer, però que faré, no? Les tecnologies i la transformació digital estan contribuint a un clar canvi de paradigma de manera de comprar les persones. I ja ho he dit reiteradament. Utilitzem la tecnologia per comprar. Això és així. Bé, això malauradament és així, eh? En mil situacions del dia, eh? Estàs amb la teva parella i decideixes, després d'anar a comprar per un carrer cèntric de Mata de Pera, dius, anem a sopar perquè m'han dit que aquí hi ha un restaurant. El primer que fas és agafar i dir, anem a aquest restaurant, què en diuen i què no diuen, d'acord?
Al mateix temps, que la tecnologia, encara que la compra sigui, disculpa Oriol, que t'interrompi, encara que nosaltres reivindiquem la importància i el pes del comerç de proximitat i expliquem que és un comerç de proximitat, entès com a comerç de proximitat, en totes les fases d'aquest viatge del consumidor, que veurem de seguida més detalladament, però en totes les fases d'aquest procés intervenen les tecnologies d'una forma molt, molt activa. És probable que el número d'accions de compra que a dia d'avui traslladen o es fan única i exclusivament sense comparar, sense consultar el món digital, sigui molt petita. Estem parlant de que si jo em poso a analitzar, ostres, accions de compra vinculades a l'alimentari quotidià, potser no estan condicionades per la intermediació dels canals digitals, però ho estan indiscutiblement, perquè l'enorme preocupació que a dia d'avui tenim per la nostra salut fa que documentem sobre manera tot allò que està vinculat a la nostra alimentació i potser no estarem comparant preus de quan està el quilo de determinat producte, però sí que estarem introduint una nova necessitat aquí, que és el consum de productes més saludables o la irrupció d'una dieta més saludable, i estarem buscant informació sobre quins són els productes a incloure en la nostra alimentació. Per tant, tot aquell procés de compra vinculat al quotidià alimentari, que nosaltres podríem pensar, no? És que nosaltres quan estem dins l'establiment no anem comparant preus amb la competència, com pot estar passant amb altres negocis, que sí que és veritat que existeix una compra, una acció de compra física en la qual la informació online té un important pes, això és veritat en alguns tipus de productes, en l'alimentari quotidià això de per se potser no existiria, però el que sí que pot estar existint és la modificació i configuració de noves necessitats, o sigui que fins i tot anem més cap enrere en tot el viatge del consumidor. Per tant, tinguem en compte també això i pensem, ostres, les xarxes socials, les webs, les videoconferències poden estar afectant la nostra llista de la compra en els quotidians? Indiscutiblement, però ho estan afectant des de fases molt anteriors. No sé si estem en aquest cas estaríem d'acord, Oriol, jo penso que sí. Sí, i estava veient aquí, volia respondre alguns elements a més de seguir explicant, perquè m'agrada molt que la gent parli, comenti, en Fernando diu, jo dic el millor de toca fusta al meu negoci, benvingut, Fernando, diu, és la seva clientela. I jo, si m'ho permets, Fernando diria la capacitat, òbviament, només faltaria que et portés la contrària, jo ho complementaria i diria, jo dic que el millor, i l'Oriol diu que el millor de toca fusta, el negoci d'en Fernando, en l'àmbit de la tecnologia, és l'ús d'aquesta per millorar la relació amb la clientela. Per tant, tecnologia té un gran punt de millora de relació. I, per tant, la deixo resposta o comentada, i si vols dir alguna cosa, Fernando, al respecte, perfecte, excel·lent. Dos, a l'Iñaki, diu, la meva opinió, si m'ho permets, a Iñaki, el meu producte aquí el venc perquè podem arribar a clientela que no li doni valor al nostre servei. Per exemple, en el meu cas, és un centre de manera, jo busco treure gent que busca un gimnàs, no podria tenir les seves necessitats, el tarifa que busca tal, per tant, tal, tal, tal. Jo, Iñaki, llegit-ho ràpid, no sé si ho he entès, però em reitero, el meu producte aquí el venc, aviam si sóc capaç de convèncer, perquè crec que parlem la mateixa línia semàntica, és el que vol un consumidor com jo, Iñaki, d'un negoci com el teu, i crec que és millor que plantegis quines són les tendències del que vol avui la gent, i quan ja el tinguis amb ell, ja establiràs aquest marc de relació fent ús de la tecnologia o fent ús del personal. Pensa que tot això va de persones i és important. I, per tant, crec que perquè el teu negoci creixi cal una mirada de dir per què les persones contractem entrenadors personals a 8x8. Jo
ho penso així. Eh? Això és com el cas dels enginyers, no? Que és en una empresa més important, l'enginyer o el de màrqueting. No? Òbviament els enginyers són molt importants, però el de màrqueting ha de ser què vol el client perquè l'enginyer sàpiga tractar aquesta solució. Si tu primer li dius a l'enginyer o a l'enginyera creem una solució que sigui xula, ell ho farà, però jo crec que ell o ella l'has de fer partícip un cop sàpigues què és el que vol el consumidor avui en dia. Clar, són menys importants? No, són cabdals en el procés, però s'ha de saber quan entren, no? Llavors jo crec que a vegades val la pena que no diguem totes les eines digitals que tinc les vaig a fer servir per vendre més. No, tot l'argot de consumidor i de relats que té el consumidor avui en dia, com el gestiono, val? Bueno, tampoc no tenia si t'havies expressat bé o no, Iñaki, però en tot cas a mi sí que em servia per generar debat. En tot cas, gràcies. Okay? Molt bé, perfecte. No sé si hi ha algun element més. En tot cas, Anna, no sé si ara anat parlant així, vols agafar tu el rol, l'agafo jo, veig que tens aquí les noves habilitats. Sí. De fet, en aquest escenari en el qual la clientela està buscant comunicacions bidireccionals, existen tants plans de comunicació com són els que estàvem veient, i es donava aquesta realitat, de que d'una o altra manera els mitjans digitals estan sempre presents d'una forma o altra, ja ho estàvem veient en els processos, en el digital, amb el customer journey, el viatge del consumidor, al qual entrarem ara de seguida. Les persones emprenedores han d'avançar i progressar en el coneixement i impuls de les seves habilitats digitals, perquè moltes vegades ens trobem i estaríem veient una pinça entre el 5 i el 12%, possiblement, de les empreses de proximitat que puguin estar disposant d'un professional especialitzat, sigui en la seva plantilla o a través d'una agència. El que ens trobem, la realitat, per molta empresa de proximitat, és que qui està assumint el lideratge de la comunicació és el propi emprenedor, la pròpia persona que ha desenvolupat aquest projecte. I la realitat és que avui en dia l'esfera d'habilitats necessàries per desenvolupar qualsevol d'aquestes estratègies o qualsevol d'aquestes accions orientades a la visibilitat, a la interrelació i a la fidelització o adquisició de nous clients a través del món digital, fa que haguem de tenir tot aquest conjunt d'habilitats. Moltes vegades en el món de l'emprenedoria parlem de barrets, no? Avui porto el barret de gestor comptable, avui porto el barret de comercial. Doncs fixeu-vos en aquests paquets d'habilitats que s'han de desenvolupar en el món digital, vinculats a donar a conèixer la marca, a executar un pla d'empresa, a gestionar crisis de reputació, publicar continguts, tenir habilitats i poder-te desenvolupar tecnològicament amb les diferents interfícies que existeixen de gestió de les xarxes socials o fins i tot desenvolupar això que està com a molt de moda, no? Ara, que es diu l'escolta activa i que significa al cap i a la fi ser permeable i estar escoltant tot aquell conjunt de comunicacions que poden estar intercanviant persones que formen o no formen part de la nostra clientela, però que en un moment determinat poden estar parlant d'elements vinculats al nostre negoci. Per exemple, aquesta idea que estàvem ara comentant fa un moment, hi ha un interès creixent, hi ha una preocupació creixent per els valors de salut que hem d'incloure a la nostra dieta, no? I ser permeables a les idees que té la nostra clientela al voltant d'aquestes qüestions. Per tant, tot això que en el món digital s'anomena l'escolta activa. També hi ha una altra habilitat que és important que tinguem desplegada i és la capacitat per generar crisis de reputació en el món digital. Un bon amic, un community manager, em feia una vegada un comentari que deia: te'n vas a dormir tranquil i et despertes amb una crisi de reputació amb 100 valoracions negatives.
això pot estar passant i això genera una gran inquietud entre les empreses. A vegades l'Oriol parla de que aquests dispositius són, els telèfons mòbils, són armes de destrucció de la reputació i s'ha de gestionar molt clarament i s'ha de tenir habilitat per generar continguts que no siguin impulsors de la crisi de reputació, per exemple, aquella idea de no mostrem allò que no som. Si la nostra realitat física en el negoci, no? Si tenim determinat tipus de productes, no els camuflem, no fem unes fotografies que no es corresponen amb la realitat i no les difonguem. I el que tampoc no hem de fer en cap cas és respondre de forma atropellada en aquestes crisis de reputació. Jo us he explicat en més d'una ocasió que la recomanació és respondre calmadament, respondre amb sang freda i demanar disculpes, intentar portar la comunicació cap a l'offline, cap al món real, que és aquell en el qual nosaltres tenim més habilitats i podem interpretar la comunicació tant escrita com la comunicació no verbal, no? Aleshores, tinguem en compte tot aquest paquet de noves habilitats que s'han de desenvolupar per tal que nosaltres, com a persones gestores de la marca i de la identitat del nostre negoci en el terreny online ens puguem desplegar adequadament. Ja n'hem parlat d'aquesta qüestió de com ha estat tradicionalment interpretat el procés a través del qual les persones evolucionen des de que se'ls detecta una necessitat fins que finalment la cobreixen amb una acció de compra d'un bé, d'un producte o d'un servei i tenen l'experiència del seu ús. I en el com es passa des de l'aparició d'aquesta necessitat cap a la cerca d'informació, l'avaluació d'alternatives, la presa de decisió, la compra o la postcompra. Al voltant d'aquest cicle, d'aquest viatge que en el passat hem dibuixat molt en horitzontal, però cada vegada veiem més en cercle, i voldria fer un parell d'esmenes. Nosaltres el dibuixem en cercle perquè a dia d'avui, ja ho ha comentat amb altres paraules l'Oriol, però és molt més fàcil aconseguir un client que aconseguir una venda. Què està passant? Les persones es formen molt més en el seu procés d'informació, d'analitzar alternatives, de presa de decisió i de compra, fins que arriben a aquesta darrera. Es formen perquè existeixen moltes més fonts d'informació i sempre m'agrada explicar que nosaltres som els consumidors més informats de la història del consum. Com ens trobem amb aquesta realitat, el que passa aquí és que hi ha tants canals, hi ha tantíssimes fonts d'informació on podem estar buscant informació tècnica, on podem estar buscant valoracions, on podem estar buscant comparatives, que a nivell de negoci ens costa molt, i això és una inversió important de temps, estar present en tots aquests punts. Per tant, com estava dient abans, monetitzem el nostre temps. Com ens significa tant de temps estar present en tots aquests punts, el cost d'adquisició del client puja. Si per cadascuna de les operacions comercials que hem de fer nosaltres hem d'estar mantenint totes aquestes xarxes, el nostre cost d'adquisició del client puja i, per tant, la nostra etiqueta haurà de ser alt. Oi que això, la realitat, moltes vegades és una altra? Si nosaltres aconseguim que el nostre client, en el moment que se li presenta de nou la mateixa necessitat o una necessitat similar, obvia la part de la cerca d'informació i de l'avaluació d'alternatives i se'n va directament a prendre la decisió de triar el nostre negoci, estarem abaratint costos. I això el que explica al final és que a dia d'avui és molt millor aconseguir un client que fer una venda. I hem de treballar en l'entorn digital, hem de treballar també en l'entorn físic on estem convertint, on estem realitzant les operacions, per tal de fidelitzar aquest client. Aquesta és la primera de les qüestions que us volia compartir. En el passat ho dibuixàvem en horitzontal perquè veiem tot aquest procés en cadascuna de les operacions, però avui en dia, com el que ha succeït
és que hi ha tantíssima competència i hi ha tantíssimes fonts d'informació, el nostre objectiu, la nostra orientació ha de ser la fidelització de la clientela. Per això adquireixen un pes molt important totes aquelles accions orientades a apropar-los, a generar comunitat, com em sembla que en algun moment fins i tot havien comentat les persones que estan intervenint en el xat, l'Iñaki i en Fernando. Una altra qüestió, que també us he parlat de dues, anem per la segona. Quan nosaltres estem en la fase de cerca d'informació i d'avaluació d'alternatives, i també vinculada a aquesta forma de comunicació que estàvem explicant de l'era digital, una de les nostres fonts d'informació primordial són el que opinen els altres del nostre negoci. Nosaltres ens refiem, i va, farem servir una regla mnemotècnica per recordar-ho molt millor, no? Quan estem analitzant les diferents alternatives i ens n'anem a buscar opinions d'altres consumidors com nosaltres, anem a buscar les quatre Fs, que això ve de l'anglès, eh? La primera F és la de la família, family. Ens refiem, en primer terme, les opinions ciutadanes, les opinions de consumidors que més tenint en compte són aquelles que ens estan provenint de la nostra pròpia família. En segon lloc, la segona F, la primera era família, la segona és, en l'anglès, friends, els amics. Després de la família, les opinions que més estimem de consumidors com nosaltres són les dels amics. En tercer lloc, tindríem family, friends, folks, serien els col·legues. O sigui, jo dic que diuen que els amics a dia d'avui es poden comptar amb els dits d'una mà, doncs allà els coneguts, no? Aquestes serien el tercer nivell al qual nosaltres estem escoltant, en igualtat de condicions, i en darrer terme els Facebook, no? La F de Facebook. Family, friends, folks, en Facebook. Parlem de Facebook per parlar en general de les xarxes socials. Ja estaríem parlant d'aquelles opinions abocades a les xarxes socials o a les plataformes d'opinàtica sobre les quals, a més, és per persones sobre les quals nosaltres no tenim cap contacte, no? Us heu fixat, per exemple, que els algoritmes que estan associats a les opinions de l'entorn Google, sigui, per exemple, de descàrregues d'aplicacions, sigui, per exemple, de valoracions d'establiments de comerç de proximitat, jerarquitza segons un algoritme que no només és cronològic, també és de les persones que tenim més a prop. Doncs aquí veiem la importància de refiar-nos de la nostra comunitat. A causa d'això, una de les accions importants que nosaltres haurem de realitzar és sobre aquest punt de la postcompra que tenim a la part inferior del quadre, haurem d'estimular que la nostra comunitat, aquelles persones que quan se'ls manifesta una necessitat ja prenen directament la decisió de venir al nostre negoci, es converteixin en persones redifusores del nostre producte. Us en recordeu fa una estona quan el Fernando estava explicant que no hi havia manera de créixer si no inverties en publicitat? Doncs aquí estem veient una translació real de com funcionen els sistemes de creixement no pagats, els sistemes de creixement de la nostra comunitat en orgànic, com és l'expressió que fem servir, quan aconseguim que la nostra clientela es converteixi en recomanador dels nostres productes. Si nosaltres poséssim de nou aquest molt, molt clarament un viatge digital, ens adonem que, per exemple, quan estem en les fases inicials, l'hem dibuixat així, veiem totes les possibles fonts d'informació que podem estar consultant. Quan veiem un producte, estem veient una publicació que ens crida l'atenció a una xarxa social, he posat aquí Instagram, genera una necessitat que pot ser una necessitat
que generem nosaltres o que ens crida l'atenció alguna cosa que veiem i diem, ostres, això ho vull. I aleshores anem buscant informacions, en podem anar a veure on puc adquirir aquest producte en proximitat i, per tant, m'aniré al Google My Business. Si trobo un negoci en proximitat que em pugui proveir, que em pugui cobrir aquesta necessitat. Me'n vaig, per exemple, a una web d'aquests directoris que existeixen a nivell municipal dels negocis que hi ha per veure informació ampliada, telèfons, whatsapps, horaris. Després, si disposa d'una web, puc anar a visitar aquesta web, puc visitar el Facebook, fixeu-vos, de nou al Google My Business, les opinions, si és un producte molt genèric, puc anar prenent decisions a veure de les crítiques i les valoracions que poden estar fent les persones d'aquests productes o d'aquests serveis a través dels grans portals. Em dirigeixo a l'aparador i salto, fixeu-vos, fins a aquest punt no m'ha estat en el món físic. I ara sí, me'n vaig a l'aparador per veure exactament si les fotografies aquelles que he vist es corresponen amb la idea que jo he anat a elaborant. Puc entrar a la botiga física per acabar de prendre una decisió. Dins la botiga física miro alguns fòrums de persones al voltant de les valoracions d'aquella botiga, d'aquell establiment o, de nou, d'aquell producte o de les aplicacions possibles d'aquell producte, d'aquell servei. Consulto, per exemple, en el meu correu electrònic si existeixen algun tipus de promocions d'aquell negoci on jo puc estar fidelitzada. De nou, torno a la botiga física, faig la compra, faig l'acció de compra, com en aquest model nosaltres ja hem dit que som defensors del negoci de proximitat com a vertebrador de la major part de les accions comercials que desenvolupem a dia d'avui, així ho hem representat. I aleshores me'n vaig a l'avaluació, a la postcompra, i me'n vaig a Google My Business, deixo la meva opinió com a consumidor i fins i tot me'n vaig a l'Instagram i mostro com estic fent servir aquell producte o aquell servei. Fixeu-vos en totes les fases, en tots els models, en totes les plataformes que jo puc estar fent servir quan estic desenvolupant, quan estic seguint aquest viatge de consum. No sé si Oriol, tenies alguna cosa més a comentar? No tens el micròfon connectat. Ara, perdona, que no sé què he fet. No, anava escoltant, anava mirant també si feia algú. No, de fet, et volia fer l'observació que jo crec que potser podíem passar-vos aquest vídeo ara que plantejaves aquí i podíem arribar una mica a aquest punt de paradigma, perquè jo crec que com a element de finalització de la jornada també els anirà bé per veure una miqueta cap a on anem, no? Una mica cap a un prototip de projecte, cap a on anem, d'acord? I el que veureu ara forma part d'un projecte que va fer una empresa amb diferents comerços de la ciutat de Barcelona, en la que van fer una prova de pilot i explicaven un possible exemple d'intel·ligència artificial. Llavors, el que veureu ara, i no és la curiositat final, és un vídeo, un supòsit, d'una botiga en el que els treballadors cada matí se'n van en una de les pantalles que hi ha a la botiga i escolten la Minerva. La Minerva és intel·ligència artificial i els explica tota una sèrie de coses. Jo crec que val la pena que ho escolteu en detall i després ho comentem, d'acord? Perfecte, doncs li dono el play, va. Buenos días. Ya me conoces, soy Minerva, el cerebro de inteligencia artificial de tu tienda. Empieza una nueva jornada y antes de ponernos en marcha te comentaré todo lo que necesitas saber. Hoy es miércoles 12 de mayo, lo más probable es que nos visiten alrededor de unos 62 clientes, con un pico de afluencia entre las 6 y las 7 de la tarde. En estas circunstancias he observado que se acostumbra a incrementar el tiempo de espera en la caja, así que te recomiendo que haya el máximo personal posible en esta zona para poder atender a nuestros clientes con más agilidad. En cuanto a los datos de caja y según mis predicciones, el producto que más venderemos hoy es la flor individual, así que debemos prestar especial atención a las reposiciones de este producto. Por otro lado, quiero recordarte que esta semana tendremos activa la campaña Ramo de 30 rosas con flores de arroz y limonium de 75 euros por 40 euros, así que tendríamos que comprobar que tengamos suficiente stock de estos productos. ¡Felicidades, equipo!
Según las encuestas, la satisfacción de nuestros clientes ha aumentado con respecto a la semana pasada, pasando de 4,3 estrellas de media a 4,7. Y para terminar por hoy, me gustaría compartir contigo este contenido de técnica floral que creo te puede ser de utilidad. Escanea el QR y échale un vistazo. Gracias y buen trabajo. A mi m'agradaria molt saber què en pensen després de veure aquest vídeo les persones que ens estan escoltant. Oriol, és d'un negoci real, eh? Correcte, és un negoci real, és una prova pilot. Està fet en un establiment d'esports. Els resultats deixen clar que aquest és un projecte que funciona molt bé i aquest és un punt on entendre que la tecnologia i la intel·ligència artificial en un futur relativament proper començarà a fer petjada en el món del comerç i tant. Aquí hi ha l'Iñaki, que està molt participatiu. Pregunta espectacular, molt útil per una reunió d'equip prejornada. Tu saps, Oriol, si és molt difícil acabar implantant aquest tipus de solucions en un negoci de proximitat? Dic de temps de desenvolupament. Mira, jo crec que ho posem a dir-ho, no?, quan diem que precisament el que ara ha sortit són els kits digitals dels Next Generation i que per tant permeten aquest tipus de solucions. Per tant, com tot amb la tecnologia, cada vegada anirà sent més econòmic i en un futur proper tot això tindrà un punt d'accessibilitat molt més elevat. Saps tu l'altre dia que parlàvem d'aquesta web, el OpenAI, que pots treballar amb tot el món de la intel·ligència artificial i que cada vegada juga un punt més. De totes maneres, hem d'entendre que la intel·ligència artificial, la tecnologia, és un element més i que, en tot cas, no podem perdre de vista. Aquesta és una mica la meva conclusió, que el comerç ha de mantenir sempre el seu punt de proximitat, no?, on la tecnologia és un mecanisme perquè les persones siguin capaces de seguir construint i construint el seu talent. És a dir, tenim molt de talent, el comerç és un sector que en veu pròpia pot generar assessorament, recolzament al consumidor, a les persones, i això ho fa amb el seu talent i amb la seva capacitat d'explicació. El que ens trobem fins ara és que, a partir d'ara i fins ara, de fet, és que la tecnologia l'hem de saber utilitzar per transmetre aquest talent i seguir explicant els grans valors que són el del comerç de proximitat, que no oblidem que és el sector motor de les ciutats i de l'economia catalana, entre d'altres, la Mediterrània inclòs. Oriol, hem parlat molt a nivell de comerç. Jo sé que la majoria de propostes i comentaris que fas són extrapolables al món dels mercats. Aquesta tecnologia, per exemple, que hem vist, aquest tipus de solucions per al món dels mercats de barri, serien aplicables també i són instruments futurs? I tant. I celebro que ho expliquis. Tenim a més aquí la Sílvia Requesens, que estarà encantada que diguem això, no? No toca fer notes de promoció, però nosaltres hem digitalitzat alguns mercats, hem treballat en el procés de digitalització d'alguns mercats. Jo crec que tu imagina't, doncs, en un mercat, no?, que tu puguis arribar allà i que trobis una pantalla que et doni la benvinguda, que et digui les ofertes, que t'expliqui elements que es fan aquell dia, que et parli de temps d'espera, que et parli sobre si hi ha la necessitat de temes de salut, però que després tu arribis a qualsevol establiment que hi hagi dins del mercat i puguis omplir un punt de satisfacció, que el mercat arribis al mercat i et digui la mateixa màquina, això ho pot fer amb veu o ho pot fer en imatge, et digui avui és dissabte 24 de desembre, de 10 a 11 del matí, és el moment que tindràs més gent, menys gent, recorda que avui és Nadal i que és important que consumeixis sa, tens la nostra oferta de productes sants, és a dir, són tantes coses que la tecnologia pot fer a partir del relat que el propi comerç i el propi mercat té a disposició. És aquí una mica per tancar, que els Next Generation són una oportunitat en l'àmbit global i privat i en la mesura del que pugui cadascú de començar a entrar en el món de la tecnologia, que per altra banda és un punt que cada vegada tindrà un pes més important. Però mira si els mercats tenen la possibilitat de fer coses. No ens ha de fer por el futur. El futur no, és el present immediat.
Veig que el Fernando Almirante comenta que veig que la intel·ligència artificial pot acabar atenent directament a la clientela. No ho sé. Tancarem. Tinc que tirar enrere i que no pregunti. Fernando, perdona. Et felicito. Clar, aquest és el punt que ens portarà a noves sessions en els propers anys. Exacte, millor que molts dependents. Riure o no riure, el que està clar és que la intel·ligència artificial i la tecnologia acabarà superant els humans. I aquí ve la gràcia que els humans sapiguem fer servir això i sapiguem fer servir la tecnologia per generar talent com a oportunitats. No? I aquest és un punt, per tant, molt complex, però sí, sí. Fernando, no sé els anys que tens, però de la mateixa manera que els que en tenim 40 amunt, fa uns anys pensàvem que era molt difícil veure segons el quin mòbil, utilitzar el mòbil en molts llocs, en moltes coses, la intel·ligència artificial ens ho donarà tot fet. Un incís, un exemple simpàtic, Anna, el divendres, Anna i tothom, el divendres tenia examen amb els meus alumnes a la universitat i havien de respondre una sèrie d'exercicis. Jo no vaig percebre que hi havia un exercici que calia fer uns càlculs molt senzills. I em van dir si podien fer servir el mòbil i els vaig dir no, no el podeu fer servir perquè el mòbil us podríeu connectar entre vosaltres i per tant no el podeu. Hi havia gent que portava calculadores, però hi havia gent que no portava calculadores i vaig trobar que nois de 21, 22 anys em deien que no recordaven com es feia una percentatge, una divisió. Correcte. I quan vaig arribar a casa, comentant-ho a casa, em van dir no. I llavors jo vaig agafar paper i a casa vaig dir feu-la vosaltres. I no em van sortir gaire bé. La tecnologia ens supera en tots sentits, no? És important que, per tant, no perdem aquest punt de proximitat. No dic que ara anem a fer tots multiplicacions i divisions, però sí que hem d'entendre que la tecnologia és un element que ens complementa i que és molt important perquè està a les nostres vides. Home, jo crec que la tecnologia ha d'estar dirigida per una persona. I aquí en Fernando comentava el tema de la intel·ligència artificial i ara que està molt, molt de moda parlar d'aquest xat, no sé si les persones que estan aquí l'han vist, aquest d'OpenAI, que és una que ara mateix està en obert i es pot accedir aquí. I aquí tenim la informació sobre com ens pot ajudar i les solucions. Veuríem per aquí el xat aquest impulsat amb... Ups, ara mateix no funciona. És d'aquestes coses que passa de tant en quant amb la tecnologia que no està funcionant. Volia ensenyar-vos-ho, Aquí. S'han desenvolupat dues solucions que són prou interessants. Una és aquest xat que us volia mostrar i que, com passa sovint en els moments que estàs intentant-ho fer en viu, que no funcionen. Anem directament cap a la... Ups, perdoneu. Continuarem amb Google. Aquest és una altra de les extensions que existeixen. Veiem si ens permet. Fixeu-vos, imagineu-vos que nosaltres estem intentant desenvolupar una imatge per il·lustrar, no sé, teníem abans aquí a l'Iñaki, Sports, Logo, Center... Aviam si ens permet o no ens permet aquí vinculats al... No ens deixa... No, ara no hem pogut crear l'usuari, però en aquest cas, a veure, aquí està, Generate. Ens està donant un problema. Us explico aquestes dues tecnologies i veureu els usos futurs que tenen, que són prou interessants. Aquesta tecnologia, a través d'un xat, el que et permet és generar textos automàtics, generar textos senzills i, a vegades, en el dia a dia,
segueix sense funcionar. Eh? En el dia a dia, en els usos que nosaltres podem tenir i amb les necessitats aquestes de generar textos senzills per xarxes socials, textos senzills per pàgines web, per publicacions, ens pot donar un cop de mà. Però una de les claus futures i una de les claus que hem de tenir ben en compte és que aquest tipus de tecnologia, sense la intermediació de les persones i sense la intencionalitat, no funcionen. I aquí hi havia una de les qüestions últimes que jo tenia ganes de posar en comú amb tots vosaltres, i era la necessitat de tenir en compte com les eines de màrqueting ens poden ajudar. Volia tancar aquesta sessió explicant-vos, mostrant-vos primer de tot aquesta eina que per l'elevadíssim volum de demandes doncs sembla ser que s'ha bloquejat, però no ha sigut possible. Però la meva reflexió de fons, el que estava buscant al final, era explicar que la intencionalitat l'han de marcar les persones. I aquesta era una de les qüestions que volia recomanar i volia comentar ja per tancar aquesta sessió. En primer lloc, 5 coses sobre comunicació, màrqueting digital que avui explicaria algú. Hem de pensar que els mitjans són el nostre aliat. Hem de tenir en compte que les comunicacions, com s'han dibuixat avui, en les quals el consumidor té un poder majúscul, estan fent que per al comerç de proximitat, estan fent que per als negocis quilòmetre zero, les xarxes socials, la missatgeria instantània sigui més un aliat que una amenaça. Però tot això implica que hem de desenvolupar noves habilitats en comunicació, i entre tots els barrets que fins a dia d'avui havíem de portar, el de les habilitats comunicatives n'és un més. I no només habilitats comunicatives en text, que és el que podíem solucionar ràpidament a través de solucions com aquesta del xat, que et permet generar textos senzills, sinó que també habilitats comunicatives amb imatge i habilitats comunicatives amb vídeo i habilitats comunicatives amb un mateix relatant totes aquelles virtuts, tots aquells elements que nosaltres ens marquem com a tops de comunicació en la dinamització dels nostres perfils comunicatius, els perfils comunicatius del nostre negoci. I hem de pensar que mai abans havíem estat tan a prop del consumidor, tenint en compte aquesta idea de la creació de les comunitats. Són les comunitats les que ens permetran créixer en followers, créixer en seguidors, créixer en gent que visualitza i que segueix el nostre negoci en el món digital, però també en el món físic. I en darrer terme us volia apuntar dues qüestions més. Aprofita les eines del màrqueting. El màrqueting no són xats impulsats amb intel·ligència artificial. El màrqueting no són aquestes eines de generació de continguts premaquetats. Les eines del màrqueting són aquestes a què tots i cadascun de vosaltres, amb la vostra intel·ligència del negoci i amb les lectures que podeu fer de la vostra proposta de valor, del com és la vostra clientela, del com és el vostre entorn, heu d'estar allà darrere definint quins són els objectius, definint quines són les finalitats que buscareu per totes i cadascuna de les vostres estratègies de comunicació, de la vostra presència en el món digital. I en darrer terme, tingueu ganes i tingueu imaginació per tirar tot això endavant. I quan parlo de tingueu gana, em refereixo que mantingueu aquest interès en les tendències, que era al final el tema que ens ocupava en la sessió d'avui. Gràcies, Oriol. No sé si en aquests darrers 10 minuts hi hauria alguna pregunta més que ens volguéssiu fer arribar. Si no, si us sembla, ho deixaríem aquí.
encantats d'haver compartit aquests dies i aquesta experiència d'aquest programa formatiu per la digitalització del comerç amb tots vosaltres, totes aquelles persones que hem exercit de ponents en les sessions que ens han vingut acompanyant des del mes de juny i fins avui, darrere de les sessions, dia 19 de desembre. Hem parlat de xarxes socials, hem parlat de com impulsar e-commerce, hem parlat d'estratègia i avui volia ser una miqueta de resum de tendències que tancàvem amb aquestes 5 coses que nosaltres us recomanàveu que sempre mantinguéssiu i sobretot tancar amb aquestes ganes de créixer. No sé, Oriol, si vols afegir alguna qüestió més. Sí, bueno, bàsicament agrair la vostra assistència, posar èmfasi sobretot en tot aquest punt, no? Que no ens faci la por la tecnologia i que entenguem que la tecnologia està creada per les persones i que, per tant, la tecnologia l'hem de saber posar al servei de les persones i dels comerços com a mecanisme de relació. Que no tinguem por en pensar que si no som capaços de vendre amb la tecnologia va molt més enllà de la venda, va entorn a saber la relació i que el talent el tenim les persones, la tecnologia l'està tenint i el tindrà, i per tant hem de saber trobar aquest encaix. Jo crec que això és molt important. Res més a dir. Anna, m'has sentit, oi? Sí, perdona, no tenia el micròfon engegat. D'acord. Gràcies, Oriol. Res més, simplement agrair al Consorci del Comerç, l'Artesania i la Moda de Catalunya la confiança i aquesta oportunitat de poder haver parlat i haver conegut a tantes persones, no cara a cara, però sí a través dels xats i copsar una miqueta les inquietuds que el comerç de proximitat i les persones que estan allà al capdavant de negocis de quilòmetre zero puguin tenir. Moltíssimes gràcies i esperem poder-nos trobar en unes altres circumstàncies, cara a cara, en noves sessions de webinar o a través del món digital, xarxes socials, pàgines web i tot això. A reveure i que tingueu molt bon dia. I no sé si ja es pot dir oficialment que passeu unes bones festes. És normatiu, Oriol? Ho podem dir ja dia 19? Sí, home, si és l'última setmana, no, aquesta? Totalment. Bones festes a tothom. Molt bones festes a tothom. A reveure. A reveure.